El passat mes de maig, l'associació Xarcon, Xarxa, Continguts i Territori va participar en la tradicional Fira Industrial i Comercial del Baix Llobregat en el marc de les festes de primavera de Sant Feliu de Llobregat. Aquesta entitat té un estand de Sant Feliu Nova en el que està coordinant i participa activament, conjuntament amb Sant Feliu Nova, en totes les molts tallers i xerrades relacionats amb el món de les TIC i empresarial. La plaça de la Vila va cedir lloc a l'Espai Innovació, on es trobava l'estand de Sant Feliu Innova, una iniciativa público-privada dinamitzada i coordinada per Xarcon, que va esdevenir un punt de trobada, visualització i demostració de l'emprenedoria empresarial i la innovació social. És una iniciativa que estem desenvolupant en coordinació amb promoció econòmica i Sant Feliu Online des de l'associació Xarcon. Hem col·laborat amb moltes empreses i moltes associacions i escoles de Sant Feliu i també d'àmbit supramunicipal en el desenvolupament d'uns tallers molt ràpids, de mitja hora com a màxim. Durant tot el cap de setmana es van desenvolupar diferents iniciatives, com tallers formatius exprés sobre la presència en xarxes socials, gestió de la innovació, demostracions de novetats digitals i productes tecnològics i la presentació d'experiències innovadores en el camp social, cultural i educatiu. Xarcon ha dut a terme l'organització del segon concurs de microrelats en català en Twitter al Sant Jordi 2012. A l'estand Sant Feliu Innova es va fer l'entrega de premis. És una iniciativa que va sortir en el marc de la Setmana per la Llengua, de la qual ja se n'han celebrat moltes edicions, aquesta és la 12a, i pensant en activitats que poguessin d'alguna vegada donar la mà a la tradició de Sant Jordi en les noves tecnologies, se li va acudir a més d'un el poder fer un concurs de microrelats a Twitter. Hi ha molts concursos, molts premis de relats on la gent, com de tota la vida, amb l'extensió de sempre. Fer-ho mitjançant Twitter et fa limitar tot allò que vols dir, un microrelat en 140 caràcters. I això no és pas tan fàcil. Un repte, perquè quan tens una idea d'aquest tipus, la gràcia que té el Twitter és que això justament ho has de fer en 140 paraules, que es pugui entendre per part de tothom, que sigui curt, que tingui sentit i que rutlli. I això és més una dificultat que una facilitat, però en qualsevol cas té molta gràcia. El dissabte a la tarda es van atorgar els premis als guanyadors. El jurat composat per dos components de l'Ajuntament de Sant Feliu, dos components de l'associació Xarcon i també una component de la seu de UOC de Sant Feliu, vam estar deliberant. Sempre que participes a un concurs tens ganes de guanyar. El que no t'esperes mai, o que guanyis el primer premi. Això, quan vaig saber que havia guanyat, pensava, estaràs en tercer, quart, cinquè. I, clar, sempre fa il·lusió. D'on ve? On deu anar? M'agrada. S'ha adonat que el miro? Em mira, estem fets l'un per l'altre. Propera parada, Sant Feliu. Sí! L'associació Xarcon duu a terme actualment la gestió del telecentre Punt TIC del Palau Falguera a Sant Feliu de Llobregat, un espai on l'associació vol potenciar l'intercanvi de coneixements a través de formacions i cursos, tant els bàsics que ja s'ofereixen com d'altres més avançats i especialitzats, per tal que els usuaris, ciutadans, treballadors, empreses i emprenedors puguin ampliar les seves competències tecnològiques, proposar activitats i cursos d'interès, així com participar activament a les diferents activitats que es van organitzant, com és el cas de diferents edicions de Cafè Innovació o del concurs de microrelats en català via Twitter d'enguany.